una persona que havia tingut un paper important, que era en Pin, que era escriptor, i, a veure, de petits és l'únic que sabíem. La casa estava plena de records d'ell, quadres, quantitat de llibres. A casa sempre hem viscut voltats de llibres. I punt, no hi havia res més. Quan vam començar l'escola, el batxillerat, bàsicament, quan comences a estudiar el que llavors era la literatura espanyola, recordo com a anècdota que jo, tota contenta, vaig anar a la professora i li vaig dir que el meu familiar, que a casa jo li deia l'avi, el besavi, no recordo, era escriptor. Em va mirar com si jo al·lucinés mandarines, que se'n diu vulgarment. No sé, no em va quedar clar si va pensar que estava jo somiant o què pensava. A mi allò em va marcar. Jo vaig pensar que potser la importància que li donaven a casa no era tanta. I no vaig comentar-ho més. Fins, potser m'adalanto, però fins que va arribar un dia un xicot, jovenet, que es deia José María Domingo. Llavors es va venir a casa la meva mare, que jo, i es va interessar per si tenien papers d'en Pin i Soler. I això ens va sobtar molt, perquè vam pensar, corxo, hi ha algú que no és de la família que té un cert interès. I ja el rebombori final, per dir-ho d'alguna manera, va ser quan a Tarragona van celebrar, si no m'equivoco, el 150 aniversari del seu naixement amb un simposi. Allò a mi em va sobtar. Jo coneixia l'existència del carrer Pin i Soler de Tarragona, l'havia anat a veure, però em pensava que era una cosa una mica anecdòtica. I a partir d'aquell moment sí que te'n dones compte que hi ha una sèrie de persones que no solament el respecten, sinó que l'han seguit, m'atreviria a dir que inclús potser l'estimen. I això, la veritat, és que em va sobtar moltíssim. Papa Pin sempre ha estat molt present a casa nostra. Era l'avi escriptor, era l'avi de Tarragona, sí. El meu pare l'estimava moltíssim, suposo que els seus germans també. I bé, va viure molts anys, va morir l'any 27. Va participar de molts aconteciments. A mi el que em van explicar és que en Pin era una persona que havia treballat molt amb el tema de, diguem-li, literatura, diguem-li, havia fet aportacions interessants, a banda d'escriure ell les seves, diguem-ne, obres personals, com podien ser les novel·les, el teatre, etc. Es valorava molt a casa l'aportació que havia fet per traduir els clàssics. Aquest inici de fer una traducció a llengua catalana d'uns clàssics que d'alguna manera només es podien consultar amb l'idioma original, a casa jo recordo que els meus pares ho valoraven molt, consideraven que això era una aportació important. I després també feien palesa de que el meu avi tenia la costum de que el que ell llegia després ho reflectia en una mena de dietari. I això ell havia dit que era pel seu ús personal i que en tot cas es publiqués als 100 anys de la seva mort, que era el comentari de llibres i autors. I aquí el seu fill, o sigui, el meu avi, ho va voler publicar probablement abans d'hora. Clar, el problema no és les opinions del senyor Pin sobre, jo què sé, el Valera o el mossèn Cinto, sinó que ell era enemic, potser no seria la paraula, però no era, diguem-ne, de la vena d'en Maragall. I com que no parlem de vista, que estem parlant en una època franquista, i a l'època franquista no perdem de vista que en Maragall es va mantenir, i a les escoles dels poetes catalans, dels pocs que en aquell moment s'estudiaven, un era en Maragall, clar, que sortís un senyor, si em permeteu, que ningú sabia qui era, i que digués que en Maragall no sabia ni fer prosa ni fer vers, doncs clar, això no el va ajudar gens. Jo puc dir del Pin i Soler que és un senyor molt internacional, o sigui, molt obert. Ell seria, a dia d'avui, un europeu molt conscienciat, perquè era català de naixement, evidentment, i estimava la llengua catalana. Després va fugir, quan va marxar a Marsella, es va implicar la cultura catalana francesa, ja, fins i tot que va escriure i demés, i després es va casar amb una belga. Vull dir que estava molt obert al món. Una altra anècdota jo també que puc saber d'ell, que un dels llibres que ell té, que és el Llibre de la Pàtria, que en aquella època, clar, també va xocar molt, perquè ell era molt europeu, o sigui que en el fons era molt castellà, i per això va tenir molt rebuig després aquí, clar, quan va venir a Barcelona o Catalunya, per el tema de l'espanyolisme d'ell. Però clar, jo penso que és que era molt obert, era capaç d'escriure sobre la pàtria,
i després ell parla català per la seva família, evidentment, i francès, o sigui que suposo que també jo parlaria anglès. Vull dir que canviava molt d'idioma i de llengua sense cap problema. I era un senyor molt enamorat de la seva dona. Jo tinc a casa encara un vers, una poesia, molt maca en francès, perquè ella sí que és una anècdota, perquè la meva mare la va conèixer i diu que era una senyora que mai a la seva vida va parlar una sola paraula, ni en català ni en castellà. Ella parlava sempre en francès. I, bueno, i el besavi li va fer una poesia quan ja era gran, que comença dient «Nous sommes vieux, ma douce amie, notre cheveux ont blanchi», molt maca, referent a que tota la vida i els fills i els nets que li queden. I molt maca. I era, estava molt enamorada de la seva dona. Ara que s'està parlant tant del senyor Prim, que jo sàpiga, l'origen del Josep Pini Soler va ser que era company d'ell o amic d'ell de Reus, i ell va participar de la nit de Sant Daniel de l'any 1868 per l'estrenament o enderrocament de la reina Isabel II. Va sortir malament, que és quan va haver-hi tot allò a Madrid de la nit de Sant Daniel, que van tenir que sortir tots per cames, i aleshores ell se'n va anar volant, bueno, com va poder, a Barcelona, es va ficar en un vaixell, però el que va agafar el primer, i gràcies a un, penso que era un senyor que estava, ell se'n va anar de Polisson, i un senyor d'allà, un viatger, es va comunicar amb ell mig en llatí, a l'època, i va arribar a Marsella, i bueno, ja, a partir d'ahir va demanar, com te deia, va picar a la porta d'una capella, d'una església, i es va comunicar amb el capellà en català, en llatí, i a partir d'allà, bueno, ja va començar. Després de Marsella es va casar i se'n va anar a viure a París. I en París va muntar a la primera companyia, per dir-ho, de cotxes de cavalls, en aquella època. I li va anar molt bé el negoci. Però, clar, va venir la locomoció, i van venir els primers automòbils. I aleshores, clar, el negoci no va funcionar, va plegar, i és quan va fer un pensament i van tornar a Barcelona. L'únic que sé és que va anar vivint a diversos llocs de la ciutat. Un va ser el Passeig de Gràcia, l'altre crec que va ser el carrer València, que ara hi ha algun altre lloc, i finalment, en un moment donat, que tampoc no recordo quin és, es va fer una torre al barri de Sant Gervasi, concretament al carrer Brusi número 11, que és de fet on vam néixer nosaltres. Pompeu Fabra, vosaltres sabeu que era un enginyer industrial, que és el que va fer la normalització lingüística. La normalització lingüística es va demanar als literats de l'època, la gent de l'Ateneu, etc. No? I entre ells un era en Pini Soler. I llavors probablement es van entretenir més del compte, però hi ha tota una documentació de la gent, entre ells d'en Pini, posant els seus pros i contres de com s'havia fet la normalització. No cal que us digui que els literats de l'època no estaven conformes en com s'havia fet. Bueno, vull dir-te que són persones que en algun moment donat han aportat, ja no solament per la seva obra literària concreta, sinó per coses com pugui ser la normalització lingüística, i que han quedat completament a l'oblit. Jo no sé sincerament si en aquest moment les seves obres de teatre podrien tenir èxit o no. Amb el que fan avui dia, quasi m'atreviria a dir que sí. Però bueno, és una pena que dintre inclús de les escoles no s'estudiï més el que és el llegat nostre. I quan parlo d'en Pim, puc parlar de mossèn Cinto, puc parlar d'en Joan Maria Guasch o del que vulgueu. Persones que són, per mi, poc reconegudes i que han fet el seu paper. Això és el que jo penso. Com s'ha de fer, no tinc ni idea. A mi m'agradaria molt que la seva memòria estigués vigent i que les escoles realment, com figura literària, existeix el Pini Soler. Per mi va ser molta satisfacció i molt orgull quan va venir el Josep Maria Domingo a casa, que era un noi molt jove, i feia la tesina, aleshores la tesis doctoral, i va estar treballant hores i hores i hores, i ara el va revifar. I, però bueno, a partir d'ara a les escoles es podia conèixer la figura de Pini Soler. Clar que sí, és un català de debò. Tu te'n dones compte de que conforme va passant el temps, la relació directa amb l'escriptor, en aquest cas amb el besavi, es va diluint. Ara quedem les besnetes, però esclar, nosaltres tenim filles que sí que tenen una idea més o menys clara o més o menys intensa de qui era en Pim, però que ja cada vegada van tenir més interessos. Llavors, amb la meva cosina, la meva germana, van pensar que això no es podia perdre. Per tant, semblava clar que això s'havia de dipositar en algun lloc. Llavors, el problema era de dir a on. Sincerament, tinc que dir que si haguessin fet pel cor,
si hagués anat a Tarragona. I no ho dic perquè quedi bé, sinó perquè creiem que és el lloc que l'han valorat, que el mantenen amb el record i que d'alguna manera, no sé, encara és una persona que té un pes, el que sigui. A Barcelona dubto que el tingui aquest pes, jo crec que no el té. Com a molt és un de més. Però per altra banda vam pensar que la Biblioteca de Catalunya era una entitat que havia subsistit a pesar de guerres, dictadures i de més elementos perturbadores. Vam pensar que el lloc idoni era la Biblioteca de Catalunya i també perquè és un centre que està a la ciutat de Barcelona, que vulguis o no vulguis continua sent la capital. I per tant, molts historiadors o treballadors o estudiosos venen. Jo no vaig quedar contenta del tracte perquè pensava que tampoc tinc clar que ens paguessin massa, ho dic francament, però jo vaig quedar trista, vaig quedar molt decebuda, no perquè tenia tampoc un homenatge, però un acte una miqueta més càlid. Va semblar realment una transacció comercial i res més. I et quedes bastant trist, aquesta és la realitat. Però bueno, ja està fet. Com a mínim els papers creiem que es conservaran, que ja és alguna cosa. Dels tres fills que tinc, el gran sobretot, que clar, ja és gran, li agrada molt escriure, ja ha escrit, de fet, ja han publicat relats i tal. Aquest sí que està molt implicat a la figura del Pin. És molt conscient que és Pin, inclòs si té que escriure alguna coseta, a vegades es posa Pin, de primer cognom, i jo penso que és el que seguirà la saga del Pin. Potser sí, que és el que no abandonarà i ho tramitarà el dia de demà als seus fills. Penso que sí, o sigui, és el començament d'una saga. Sí.